Hola, soc Mario Carrera i sóc el candidat de Compromís per a l'alcaldia de Rafelbunyol. Em fa molta il·lusió presentar-me perquè no tinc major orgull que ser l'alcalde del meu poble, el de totes i tots vosaltres. Porto 20 anys a Compromís i sóc regidor des de 2015. Em considero una persona coherent, honesta, treballadora, que sap dialogar i arribar a consens. Compromís fomenta la defensa dels drets socials, els valors democràtics, el feminisme, l'ecologisme i el valencianisme. I també la participació ciutadana, la transparència, el foment de l'ocupació i del comerç local i els programes per a la joventut i per als col·lectius més desfavorits. Si voleu conèixer millor el nostre programa, només heu de seguir-nos a les xarxes socials. És ben senzill. I recordeu, em presente com el candidat de Compromís, però governaré com l'alcalde de totes i tots, sense distincions. Em tindreu sempre a la vostra disposició. Som la millor opció de govern i estic completament convençut. Amb el vostre suport som imparables.